Toni Blanc, el que havia de ser el nostre professor d'educació física a quart. Ell mateix ens va dir que l'any 2014 seria així, i nosaltres més que contents, perquè era el primer any que el tindríem. Aquell mes de juny, el Toni ens havia d'acompanyar a Siurana, on havíem de viure uns grans dies d'esport i natura. Ho vam haver de fer sense ell. Aquell dilluns, després de que ens deixés, vam marxar sense el Toni, però amb el seu record sempre present. Avui, els alumnes de quart el volem recordar d'aquesta manera. Per sempre, Toni. És el seu marit. Tothom em mira i ningú veu. I aquell dard emmetzinat se m'ha clavat al cor i ho reconec i faig un glop. I veig que tots riuen de cop, però la Judit aixeca el got, em mira i diu: jo mai no he pensat que seria més feliç al teu costat. Jo mai no he pensat que seria més feliç al teu costat. I jo em congelo i ella veu.